Els 3 clubs de rem de Badalona van desplaçar-se a Amposta a la primera trobada de rem amb banc fix i banc mòbil. Regates i reconeixements van ser els eixos de la trobada. L'esport de la primera festa del rem català. Es van ajuntar a Amposta tant els de banc mòbil com els de banc fix i, evidentment, hi teníem representació badalonina. Amposta va acollir una festa del rem carregada de simbolisme. Més de mig miler de remers de les dues modalitats de rem existents a Catalunya, el rem en banc fix i el rem en banc mòbil, es van unir per fer pinya i organitzar aquesta primera trobada del rem català. Com no podia ser d'una altra manera, la primera festa del rem català va constar sobretot de moltes regates, però un dels moments més emotius va ser l'entrega de guardons de reconeixement a diferents esportistes, entrenadors i clubs del món del rem. El president de la Federació Catalana de Rem, Miquel Lluís Rutllan, va entregar a més un guardó a cadascun dels 4 expresidents que ha tingut la Federació Catalana des de 1967. David Moner, Jesús Agüero, Isidro Martín i Joan Granados. Ha sigut un èxit perquè jo diria que és la primera vegada que els remers de banc fixa i de banc mòbil s'han trobat amb una mateixa regata i realment ha sigut, jo diria que entranyable. Vull dir, molt bon ambient entre els dos tipus de remers que hi ha a Catalunya. Quan jo vaig agafar la presidència vaig dir que un dels temes que es tenia que fer és que no hi hagués com 2 subgrups absolutament diferenciats, el rem olímpic, que seria el mòbil, i el rem fixa, sinó un grup únic, i que uns feien una part de l'esport i l'altres l'altra. No? Entre els bugadors premiats en banc fix cal destacar Josep Domènech del Xons d'Empúria Brava com a millor bugador i, sobretot, el club Vent d'Estop Cambrils, ja que el club tarragoní va aconseguir fins a 3 premis, el de millor club en banc fix, a la millor bugadora per Julián Klein i el millor entrenador per Javier Mañas. Els clubs badalonins, en canvi, hauran d'esperar la propera edició per veure reconeguts els mèrits assolits durant la temporada. Bé, en banc fix el que ha sigut molt bonic és que ens han pogut atorgar uns premis, que això ens donarà molta il·lusió. Felicitar el millor bugador del rem d'Empúria Brava, el Josep, i sobretot a Cambrils també perquè s'han emportat el millor bugadora i millor club i millor entrenador, no? Llavors penso que entre tots, si ens anem ajudant i animant amb atorgant-nos aquests premis, aquests reconeixements a l'esforç que es fa, tirarem endavant el que és el rem d'en banc fix. Aquest premi jo crec que és molt important, més que per mi, perquè no és per mi, jo crec que és un premi que s'ha de compartir, no? És un premi per tot l'equip, perquè òbviament en un club i en una barca hi van 8 remers i no sóc pas jo que remo tot sol, vull dir, és tota la gent que s'hi esforça, tota la gent que passa potser han triat algú representatiu i potser he tingut la sort que m'ha tocat a mi, però jo crec que l'important és l'esforç que fan tot l'equip i les ganes que hi posa la gent i les ganes de lluitar, i és això. I això jo crec que coses com això fan que l'esforç y las horas que dedicas valguen la pena. En general, en el global, creo que ha sido un año muy bueno para un club como el de Cambrils, que es un club bastante joven, que lleva muy pocos años en este deporte, y la verdad que hemos dado un salto bastante cualitativo en cuanto a conseguir algo en esta modalidad del remo. Jo aquest premi no m'havia esperat. Estic molt contenta, però la veritat és que és el premi de tot l'equip, perquè hem guanyat, hem fet una molt bona temporada i crec que el premi és més de tot el meu equip que de mi, però molt contenta. En la modalitat de rem en banc mòbil, els premiats van ser el Club Nàutic Amposta com a millor club i amb David Morales com a millor entrenador i Pau Franquet, Verònica Garcia i Laura Terrades com el millor bugador i bugadores.